Una estona. Heu jugat mai a truc? Diuen que aquest joc de cartes és per als mentiders, perquè et passes bona part de la partida intentant enganar el contrari. Nosaltres hem assistit a un campionat de truc a la fresca que han organitzat a Andratx amb motiu de les festes de Sant Pere. Ara veureu que bé que s'ho passen els participants. Mireu. Vine jo. Amunt. Diuen que el truc és un joc de mentiders, una manera de passar el temps intentant enllanar el contrari. Fer-li creure que tens les cartes que no tens. Una lluita entre mots i senyes. M'han vist cartes. Molt que me guanyava. Vinga. Matava i... No, matava. Ha fet un fred en Joan i jo no vull jugar més amb ell, I les cartes van davant, però hi ha molt de farolera, però un farol és enganar els contraris. I d'això se tracta el truc, És un joc un poc falser i el truc autèntic ha de ser falser. Per això m'agrada jugar a truc. I bé, avui estem aquí perquè veieu un poquet el que és les nits de truc a la fresca, que són uns tornejos que muntam per la festa de Sant Pere, igual que muntam per les demés festes que se fan al llarg de l'estiu. I com podeu veure, consisteix en que bé, tota la gent del poble s'ajunta i així com el cap de setmana van jugant, aquí muntam un torneig, poc més, entre cometes, oficial, i bé, i és per passar el rato, i podeu veure que hi ha gent de tota mena. Mira, aquesta és l'amo i aquesta és el segon. Mostra, mira, l'amo i el segon. Ja veus? I ara dius, envia la falta. I ara trucam. Les senyes són molt importants. Això és molt important, fes les senyes. Què vols, que vengui tu? Ah, no. Fes una senya. Fes senya l'amo. Ja fotos un nom. Sí. Era lo que m'has dicho primero, al final... Lo que és el truc, hombre, si du l'amo i el segon, guanyes sempre. I si du la llengua de les passes i l'amo també guanyes. I si dur dos tresos, perds. Mira que és el truc. Dic que això és un joc que és el millor torneo de Mallorca, aquest poble. Cada any no fan... Cada any, fa 30 anys, a la fresca, per la festa de Sant Pere. I després fem sarracó, esport, sentem, rodeat de nines guapes, venen els lots, venen nines, ve tothom. Això no és un joc d'homes, és un joc de dones. I per tant, guanyam. La millor truquera de la comarca és la Sílvia, que és l'oteta d'aquí. Què ets, la mamà? A truquera. Esperamos, compañero. Es contrari. Ara nosaltres ja n'hem guanyat un. Ara fem un mitjat de pausa. No, nosaltres han guanyat el primer. I suposar que guanyarem el segon, però no sé quan n'hem de fer. Ens tenen aquí aturats, els contraris no venen, i no sé per què no venen a aquestes hores, ja s'han de fotre en el carrer aquesta gent, o no? Aquí la rivalitat entre Andritxols i Raconer és molt grossa. Porteño és un poc menys, però aquí sí que és vera que quan juguen aquí això és que són Andritxols, ja Raconer venen, i quan és a Racó, sí, no, puc assegurar que cada vegada que miren en grupos, perquè se divideixen en grupos, miren a qui li ha tocat, qui no li ha tocat, i hi ha gent molt bona. Per retruc! Mireu, amb 2 4s, i tu most. Dios! Vámonos pa casa. Això és el truc. Vámonos pa casa. Vámonos! Bravo! Bravo, Ferri. Truig, retruig, hem dit, al final el guanyador és el que crida més fort. El que perd, calla i demanen la revenja. Aquest és l'amo.